Moment. Amb el títol contundent Protegeix Tacony, LGTB Terrassa i Actua Vallès han presentat aquest diumenge la guia que ha de servir perquè qualsevol persona amb genitals femenins tingui els consells bàsics per gaudir de la sexualitat de forma plena i segura. Fins ara hi havia algunes guies a l'estat espanyol orientades per a lesbianes i bisexuals, però no interpel·laven, per exemple, les dones trans. Ara, aquesta nova guia es vol adreçar a totes les persones amb genitals femenins, independentment de la seva orientació sexual i la seva identitat de gènere. La idea era que no hi ha gaire informació, va sorgir, no?, entre les lesbianes i les dones lesbianes i bisexuals, no hi havia gaire informació, i si no hi havia per elles, per les persones trans no hi ha res, absolutament res. Llavors el que vam pensar és fer una guia que pogués servir per tothom i que aquesta informació doncs, es pogués utilitzar per les persones que tenen menys informació accessible. En la guia es donen consells per tot tipus de pràctiques, de penetració, de frec o sexe oral. El llenguatge clar i directe per superar el desconeixement que de vegades encara es poden trobar les pacients quan visiten el ginecòleg. Bueno, jo crec que tots tenim bastant en ment la norma heteropatriarcal, que són relacions amb penetració, penis, vagina, no? I llavors fora d'aquí és com que o no ens ho imaginem, o no li posem nom, o com que costa molt conceptualitzar-ho. De fet, des de LGTB Terrassa hem tingut diverses incidències amb ginecòlegs, no? perquè és com que no preveuen que perquè siguis lesbiana significa que no puguis fer certes coses. No? Tenim un cos i cadascú l'utilitza com vol, i hi ha persones que li agradaran unes pràctiques, persones que li agradaran unes altres. I hi ha com la sensació aquesta de que no hi ha cap risc, no hi ha cap protecció, i que el sexe lèsbic és com una cosa idíl·lica, però no és tan carnal, no? I el sexe lèsbic, doncs, com a tots els sexes, hi ha de tot, no? I de fet ara estem treballant amb això, amb aquestes incidències, per fer com una campanya de conscienciació dels ginecòlegs. La jornada Vallparadís ha comptat amb poesia i actuacions musicals dinamitzades per l'actriu i cantant Itziar Castro. L'objectiu aquest cop també ha estat centrat en la visibilització lèsbica, donat que encara ara les dones lesbianes segueixen patint una doble discriminació per motius de gènere i d'orientació sexual. Un altre punt important, la demanda d'una llei estatal que garanteixi la igualtat de les persones LGTBI, així com la persecució de la LGTBI-fòbia. Per altra banda, tothom que estigui interessat en consultar la guia presentada aquest diumenge ho pot fer enviant un correu electrònic a terrassa.lgtb@gmail.com. Lesbofòbia i totes les fòbies del món, gordofòbia també, a prendre'l al sac, fem-la. El rugit de les motos independentistes ha arribat a Terrassa aquest dilluns 1 de maig al migdia. Més de 150 motos han acabat els 3 dies de recorregut per tot Catalunya, que han sumat un total de 1.000 quilòmetres. La campanya, anomenada Donem la volta al país, per donar suport a la convocatòria del referèndum. Venim de Vic, som pare i fill. Vam sortir el dissabte de Cardona, hem donat tot el tema al país. Hem estat des de Sort i totes aquelles zones del nord, hem baixat per l'Ebre fins a... i el Segre i l'Ebre fins a arribar baix al mar. Jo sóc de Cerdanyola, del Vallès. De Vic. Dissabte vam pujar a Cardona i hem fet els 3 dies de volta. Hem fet 2 dies de ruta. El dissabte no vam poder, però ahir vam fer tota la ruta i avui l'hem fet també sencera i acabem aquí a Terrassa. Mira, jo sóc de Terrassa. Els hem agafat allà a Calvent Hermanos i han anat pujant per les avingudes fins a portar-los cap aquí. Uns 1.000 quilòmetres. La caravana de motos ha arribat després de fer un recorregut per diferents barris de la ciutat. Durant tot el matí, l'ANC Terrassa per la Independència ha organitzat activitats a la plaça d'Andalusia. Hi ha hagut actuacions musicals, inflables gegants, parades informatives i una fideuà popular. Hem volgut aprofitar que teníem la motorada aquí i hem organitzat una fideuà, una sèrie d'esdeveniments pels veïns. Hem tingut fins ara un molt bon nivell de participació. Tenim 150 persones que es quedaran veïns de Terrassa, ciutadania de Terrassa, la qual cosa a nosaltres ens interessa moltíssim, eh? Perquè la preocupació nostra per un nou país és per tothom. Ara estem en un moment de recollida de signatures pel pacte. Hem de cloure aquest pacte perquè, tot i que sabem que difícilment trobarem interlocutor a l'altre costat, és el nostre deure fer-ho i mostrar al món que aquells que no volen pactar estan a l'altre costat. Fa uns dies l'Assemblea ja va anunciar que la mobilització d'aquest 11 de setembre serà al carrer Aragó en Passeig de Gràcia. Els organitzadors esperen que sigui una explosió de colors pel ser la independència. Independència!
L'Agrupació Astronòmica de Terrassa i Planeta da Vinci organitzen la desena jornada de divulgació de la relativitat. Serà el proper dissabte 6 de maig i aquesta vegada es farà al Teatre Principal per acollir un major nombre de públic. En aquesta edició esperen superar els 300 assistents. Aquest esdeveniment de divulgació científica s'ha convertit en punt de trobada a Terrassa per a persones de tots els àmbits interessades a la ciència. La jornada ajuda a entendre-la millor i apreciar-ne el seu valor i importància. Les conferències no són això, José, que en doni més detall, no són tècniques, són, evidentment, són científiques, evidentment tenen un rigor científic de ciència, però no atabalem en fórmules, no atabalem en procediments matemàtics, tot és divulgatiu, tot és entendible, amb 45 minuts que duren, no la gent no desconnecta. Les jornades s'han convertit en un punt de referència obligat per científics, divulgadors, comunicadors i en general per tota la ciutadania. El seu esperit formatiu, científic i de divulgació fan d'aquesta jornada un esdeveniment únic dins del seu àmbit arreu de l'estat espanyol, hem de dir-ho. La sessió se centrarà sobretot en l'espai amb tres xerrades al llarg del matí que aniran a càrrec d'Aurelio Juste, Lluís Font i Raúl Jiménez. Els tres professors parlaran de la cara fosca de l'univers, els telescopis de llum de Cherenkov i el funcionament de l'univers. També es farà un reconeixement als participants de les edicions anteriors. La jornada de divulgació de la relativitat compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, AE Innova, Casa del Libro, Òmnium Cultural i el restaurant Tapinyes, que oferirà un dinar relativista a un preu de 22 euros. Explosions nuclears, això és un processat de fideus amb secret ibèric. Planadors, paracaigudes, helicòpters... Leonardo da Vinci no només va ser pintor, poeta o escultor, sinó també un enginyer i un inventor que va dibuixar i dissenyar en manuscrits tot un seguit d'enginys voladors. De si eren capaços de volar i de la mateixa figura de da Vinci, n'ha parlat aquest dissabte al Museu de la Ciència el doctor en Enginyeria Aeronàutica Miquel Sureda. Leonardo da Vinci és un exemple en el sentit que ell era un enginyer, però alhora era un científic, alhora era un pintor, era un artista, era un humanista. I a mi m'agrada molt aquesta figura d'una persona que està enamorada del coneixement, no només del coneixement científic o no només del coneixement humanístic, sinó aquest gran personatge que s'interessa el mateix per la humanitat que per la ciència. Des del mes de gener es pot visitar al museu l'exposició Leonardo da Vinci, el geni i els invents. Les rodes hidràuliques, les politges, tot això ja existia, però ell ho va perfeccionar. I llavors el que va fer va ser aplicar a invents nous, perquè ell, com a gran observador de la natura, ell creia que l'home podia fer tot allò que la natura existeix. D'aquesta manera imitava les formes dels ocells per crear els primers helicòpters o dissenyava complexes màquines de guerra que, amb els motors encara per inventar, havien de funcionar amb la força humana. En aquesta exposició de Da Vinci podem observar fins a 40 ginys que s'han fabricat a partir dels còdecs que va deixar en vida. Un d'aquests és aquest, que és una maquinària, és un tanc on les persones havien de situar-se dintre i empènyer per tal de fer-lo funcionar i que els canons poguessin disparar. I també podem veure-hi peces de transport, com aquest ornitòpter, que era el precursor dels helicòpters actuals, on les persones s'hi col·locaven a dintre i amb la força física intentaven que volessin com si fossin els ocells. Això no hagués volat, perquè, com he comentat, la força de les persones no pot moure aquestes aspes, però realment la idea és exactament la mateixa que fem servir avui en dia pels helicòpters. Així com altres enginys voladors a nivell conceptual inclús tenen algun problema més greu que no només és la falta d'un motor, hi ha altres problemes de disseny, aquest en concret jo estic segur que volaria. Encara queden alguns dissabtes amb conferències especials sobre la figura de Da Vinci i els seus invents que es poden consultar al web nactec.cat/leonardo. Penseu que és un luxe tenir aquesta exposició aquí a Catalunya, és una exposició que ha voltat per tot el món, és la primera vegada que ha estat a Espanya i a Catalunya i clar, doncs val la pena, són això dos mesos que encara us queden per venir. Concretament, fins al 30 de juny es podrà visitar una exposició que ja ha passat per Roma, Viena, Abu Dhabi o Istanbul. Un nou espai amb caràcter propi ha obert les seves portes en aquest emblemàtic edifici del centre, ubicat al carrer Volta número 5.
Es tracta de La Revolta, un local inaugurat oficialment aquest divendres després de gairebé un any de preparatius. Va sorgir d'això, no? D'unes inquietuds molt personals, que és una forma de vida que a nosaltres ens agrada i que pensem que obrir-ho de cara al públic, no? Ens feia apropar-nos a la gent i explicar doncs, que ens agrada consumir de forma diferent. El restaurant cafeteria, que també compta amb un espai a l'aire lliure, oferirà una proposta pensada per a tots els públics, ecològica i de proximitat. La intenció dels quatre socis que formen aquesta cooperativa és col·laborar amb els comerços de la ciutat per fomentar els productes locals. Ve a posar de manifest que necessitem estar una mica més connectats i més a prop i tocar-nos, i això passa perquè allò que menges estigui cultivat molt a prop. L'oferta d'aquest nou espai es completa amb dues altres activitats. D'una banda, La Revolta inclourà una programació cultural amb exposicions, xerrades i tallers. Entre d'altres propostes, aquest dimecres 3 de maig, el local acollirà la presentació de l'últim llibre de la periodista Natza Ferrer, titulat Curs de feminisme per a microones. D'altra banda, el nou local del carrer Volta presenta també un espai reservat al creixement personal. A la planta superior s'hi realitzen de dilluns a divendres una sèrie d'activitats dirigides, com ara ioga, pilates, mindfulness o tai chi, a través d'un servei anomenat Inspira. Vivim amb presses, vivim amb un caos total, vivim molt desconnectats els uns dels altres i al final te n'adones que és molt més fàcil tot del que ens pensem. És sentar-se i respirar, és estar en presència, és mirar qui tens al voltant i donar gràcies, no? Perquè estem aquí, estem vius, estem en aquest món i a vegades ens en va una mica al nord. Durant aquesta primera etapa, La Revolta no descansa cap dia i romandrà obert al públic entre setmana de 8 del matí a 9 del vespre i els caps de setmana fins passada la mitjanit. El Terrassa Futbol Club té a tocar la promoció d'ascens a segona B, després de la importantíssima victòria d'aquest cap de setmana a Figueres. En porten 6 de consecutives, una ratxa que feia una dècada que aquí no es veia. A Figueres, el Terrassa Futbol Club va haver de fer front a l'habitual tramuntana i a un rival que no s'hi jugava res. Les ganes d'un i altre equip es notaven sobre el camp. L'equip d'Agustín Vaques es va poder avançar amb aquesta rematada de Grassa que s'escapava fora de miracle. Poc després, l'àrbitre va anul·lar un gol a Mantini per fora de joc. La posició del defensa terrassista és dubtosa, però sembla que està en línia. La insistència visitant va tenir premi a la segona part. Una combinació entre Grassa i Nils la culmina a Belillas, que anota el gol de la victòria. El Terrassa va tenir més ocasions per ampliar l'avantatge, sobretot quan el Figueres es va quedar amb un home menys. La més clara va ser aquest extraordinari llançament de falta que Belillas s'estavella a l'escaire. Distanciamos un poquito a San Andreu, pero sobre todo por la sensación de equipo que quiere entrar en playoff y que quiere competir para una plaza en segunda B el año que viene. Hoy el esfuerzo del equipo ha sido descomunal. Hoy solo hay palabras de felicitación, de agradecimiento, de quitarnos el sombrero ante el esfuerzo que ha hecho un equipo en un gran estadio, con unas circunstancias climatológicas a las que nosotros no estamos acostumbrados a jugar. El Terrassa, amb aquesta victòria, ja és tercer. Al Sant Cristòbal se li compliquen les opcions per pujar a tercera divisió. Aquest diumenge va perdre el camp del líder, el Sant Boià, per 2-0 en un partit igualat i en el que els locals van saber aprofitar millor les ocasions de gol. El conjunt dirigit per Oliver Vallabriga es va topar amb un rival molt sòlid i ordenat en defensa. Enmig d'un joc que no oferia emocions ofensives per cap dels dos equips, a la mitja hora el Sant Boià aconseguia avançar-se al marcador. Buba aprofita una vedada defensiva del Sant Cristòbal per cedir la pilota a Josele perquè aquest inauguri el marcador. A la segona part, el Sant Cristòbal es va fer amb el domini de la pilota, però li seguia costant trobar el camí a la porteria de Rafa Leva. En la búsqueda de l'empat, però, va arribar al segon del Sant Boià en una jugada de pilota aturada. El córner el remata Cárdenas a la xarxa. Els parroquials van intentar escurçar distàncies, però més cort que cap, mentre el Sant Boià ho aprofitava per sortir a la contra. Tot i que l'ascens es complica, Vallabriga insisteix que no és una prioritat. No es que no lo demos por perdido, porque intentaremos ganar los partidos que quedan, pero sí que es muy difícil y bueno, nosotros, temporada fantástica, campeones de la Copa Cataluña Amateur, una temporada que hasta el final estamos luchando,
los tres partidos que nos quedan, afrontarlos de la mejor manera posible e intentar ganar los tres. El Sant Cristóbal és tercer a 4 punts del Reus, al segon, quan només li queden 3 partits per disputar. Cinquè any que la Federació Catalana organitza a la ciutat les jornades de futbol femení. Van començar a Terrassa i l'èxit va ser tal que ara se celebren simultàniament en 14 punts de Catalunya. Aquest cop s'hi han apuntat un centenar de noies que han pogut entrenar a futbol, algunes d'elles per primera vegada, i veure jugadores com l'Anna Bové. Té 16 anys, ja juga amb la sub-18 de Catalunya i en fa només 3 començaven al món del futbol participant en aquestes mateixes jornades. A mi m'encantava el futbol i això, jugava amb els nois i ja m'havien vingut a dir t'has d'apuntar a un equip de noies. I a mi em feia com vergonya apuntar-me a un equip de... Tot... Jo era la nova i no coneixia ningú. Llavors, doncs, bueno, quan vam venir aquí vaig veure... Em van presentar algunes nenes que jugaven amb el bon aire i em va encantar. L'Anna va poder entrar en el futbol amb l'escola de formació Manu Lanzarote, que des del moment en què es crea, l'any 2013, fa una aposta pel futbol femení. Actualment compta amb 10 equips de noies i 130 jugadores. Nos costó bastante los inicios, pero bueno, ahora queremos seguir creciendo, queremos, como veis, aquí la jornada es muy positiva para la ciudad y yo creo que todos los clubes de la ciudad deberían hacer un esfuerzo por apostar por femenino, por las niñas sobre todo más pequeñitas y yo creo que eso es futuro para todos. La catalana és la federació de l'Estat amb més noies que tenen fitxa per jugar a futbol. En són 10.000, doblant així la segona comunitat autònoma que és Andalusia. Encara però hi ha feina per fer, perquè només el 8% del total de les fitxes són de jugadores. Encara queda molt, hem anat augmentant, cada cop tenim molts més equips a Catalunya, cada cop són els equips grans de Catalunya qui es sumen al futbol femení i bueno, aquí a Terrassa actualment hi ha pocs equips que esperem que els clubs grans de Terrassa també acullin el futbol femení en els seus clubs. I també hi ha feina per fer en els mitjans de comunicació. És que el món del futbol femení no es veu ni a la tele, no es veu enlloc. Llavors, si no ho coneixes, costa molt. La idea és que comencin a veure jugadores que estan jugant lluny i en condicions bones i això que vagin aprenent, vagin fent i que poden arribar lluny, moltes d'elles segur. El Patí Hockey Club Sant Cugat empata a 4 davant l'Astur Hockey a l'avantpenúltima jornada de primera divisió i es manté segon a la classificació. El partit ha estat molt igualat i han estat els asturians qui s'han avançat per 3 vegades en el marcador. 2 gols de Pedro han posat per davant el conjunt de Grado, però els santcugatencs han sabut reaccionar i abans del descans han aconseguit empatar el marcador. Primer Pau Gilabert i després Xavi Serrallonga han marcat fent justícia a un primer temps en què cap dels dos equips ha estat superior. En el segon temps el guió no ha canviat i els asturians han aconseguit avançar-se de nou mitjançant Pelayo, que ha aprofitat una bona jugada de Borja. De nou els de Joan Carles Badillo han pogut empatar amb un gol de Farners, que ha tornat a neutralitzar els visitants mitjançant Pelayo. Navarra ha posat el 4-4 final amb un llançament llunyà. Avui hi havia la sensació de que si guanyàvem això ja estava i no, ni guanyant estava ni empatant deixa d'estar, o sigui, seguim depenent de nosaltres. Nosaltres anem segons, que ningú s'oblidi, o sigui, els que van tercers són ells i l'Arenys. Depenent de nosaltres, tenim una posició òptima, queden 2 partits molt difícils, però bé, penso que hem d'estar contents de tenir aquesta oportunitat. Un punt que deixa les coses tal i com estàvem, amb els vermell i negres en llocs d'ascens a falta de 2 jornades i depenent d'ells mateixos per pujar a la màxima categoria de l'hoquei patins estatal. La propera setmana juguen contra el recent ascendit Palafrugell. Marta Marrero és la jugadora de pàdel número 1 del món. Aquest dissabte ha vingut al Club Natació Terrassa en una jornada d'exhibició amb nens i amb els diferents equips de pàdel del club. Marrero va començar la seva trajectòria sent jugadora professional de tennis, però des de fa 6 anys competeix en el circuit de pàdel. L'any 2016 el va acabar en la primera posició mundial, juntament amb la seva parella, Alejandra Salazar. L'origen de tot plegat, però, és a Terrassa. Casualment me había retirado del tenis y bueno, vivía aquí en Terrassa.
y me hice socia de aquí de este club y empecé poco a poco a jugar a pádel. Estuve 2 años aquí trabajando como monitora de pádel, llevando la escuela aquí y bueno, por una amiga empecé por casualidad, como quien no quiere la cosa, hasta el día de hoy ya llevo ya 6 años jugando a pádel. Fins a 7 van ser els títols que van aconseguir Marrero i Salazar en la temporada passada. ¿Quién es la clave para arribar al cim de la clasificación mundial? Mucho trabajo, obviamente, y luego bueno, soy una jugadora muy competitiva, ya bueno, vengo del tenis y yo creo que eso me ha dado un plus y sobre todo que lo he hecho con la mayor ilusión y bueno, le he metido muchas horas. ¿Poden viure del pádel els jugadors i jugadores dels circuits professionals? Las 4 primeras parejas pueden vivir de este deporte del pádel, pero bueno, gracias a los patrocinadores, porque bueno, los premios todavía no son muy grandes, entonces bueno, por la ayuda de los patrocinadores pues sales adelante. Muchas de las jugadoras, yo me incluyo, actualmente también doy clases de pádel, o sea, lo compagino la enseñanza con la competición, o sea, bueno, bien. L'objectiu per aquest 2017, mantenir la posició de número 1. Els historiadors Josep Maria Figueres i Hilari Regué i els periodistes Isabel Clara Simó i Àlex Gutiérrez reivindiquen la importància d'un periodisme honest i que no estigui sotmès a les pressions comercials i del poder. És el missatge que han traslladat aquest dijous durant la presentació del darrer llibre de Figueres, Periodistes Indòmits, en una trobada a l'Arxiu Nacional de Catalunya organitzada per Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana, que ha posat sobre la taula els reptes als quals s'enfronta la professió i les amenaces a les quals s'exposa. Avui s'ha professionalitzat el periodista, s'ha proletaritzat en uns altres àmbits i les empreses han agafat un domini que naturalment priva, domina sobre el contingut. I això és una diferència substancial, penso. És un autèntic guardià de la democràcia. Sense una premsa lliure, que opini lliurement, és a dir, un diari d'un partit, és antinatura. El periodista és aquell que va contra el poder i a favor del poble. Periodistes Indòmits és un recull de biografies de 10 periodistes que van viure la Guerra Civil i l'exili, com Josep Carné, Antoni Rovira i Virgili i Pere Calders. Els films Verano Rojo, Pàtria i Maniac Tales són algunes de les propostes del tercer festival Sant Cugat Fantàstic. La cita serà del 15 al 18 de juny a les sales de Cinesa amb activitats a l'entorn del Teatre Auditori. Verano Rojo, l'òpera prima del mallorquí Carles Jofre, inaugurarà el festival en el que serà la premier mundial del llargmetratge on 4 joves passen unes vacances de sol i platja. Els protagonistes hauran de lluitar per la seva supervivència quan s'endinsin en paratges inhòspits de l'illa. Pàtria serà l'encarregada de tancar el festival. La cinta narra la llegenda d'Otger Cataló. Un monjo serà l'encarregat de transmetre oralment les gestes del cavaller got. Un altre dels films és Maniac Tales, una pel·lícula coral amb 5 relats vinculats a la història troncal del Juan, un immigrant mexicà en situació il·legal que acaba treballant de conserge a un edifici on una veïna, la guionista de la sèrie Maniac Tales, ha desaparegut amb el guió del darrer capítol. Monster Hunt és la proposta del xinès Raman Hui, una combinació d'imatge real i digital que explica la fugida de la reina del món dels monstres, que està embarassada i veu com uns malvats volen robar-li el fill i futur monarca. El Ataúd de Cristal explica la història d'una actriu que puja a una limusina que l'ha de portar a recollir un premi per la seva trajectòria, però el viatge es convertirà en la pitjor nit de la seva vida. A l'edició d'enguany, el Sant Cugat Fantàstic tornarà a apostar per la difusió de curts. Hoy me ha pasado algo muy bestia, Darrell, Cavalls morts, Gentleman i Wolves són algunes de les propostes de la programació. A
El Casal per a la gent gran Anna Murià ha celebrat la 20a Setmana Cultural del 21 al 30 d'abril. Una de les darreres activitats de la programació ha estat un concert dels grups de cambra del Conservatori de Terrassa el passat divendres a les 6 de la tarda. L'escenari ha escollit la sala bar-restaurant de l'edifici Els Talers. El professor Jordi Reguant dirigeix els grups de cambra del Conservatori. El duo format per Alba Valero, flauta, i Bernat Busi, clarinet, han interpretat el seu repertori davant d'un públic atent. La Setmana Cultural del Casal Anna Murià s'iniciava el passat 21 d'abril amb la celebració de Sant Jordi al centre i també ha comptat amb un homenatge a la gent gran de 90, 95 i 100 anys, una excursió a Montserrat, la projecció de la pel·lícula Un viaje de 10 metros i una visita a la Sala Montconill per veure l'exposició interactiva Plou, neva, pinta. Diumenge 30 d'abril, una actuació de la Coral 2000 a la parròquia Mare de Déu de Montserrat de Torresana tancava la programació d'actes. Durant tots aquests dies s'han exposat al centre els treballs realitzats al llarg de l'any pels participants en els cursos de dibuix i pintura, puntes de coixí i pintura sobre roba, entre altres tallers.